L'idea è che pure Michel Monde, che ha eu l'engla, che ha utilizzato perché è un vector ort important, justament, per l'economia, per avere un prodotto o un service. Nei pas sunt que le label peus gascus mais també per tot el món e que la cultura local que també al carrer que es partaja. Quan avem començat, quan avem trobat un projecte en Gasconya, que avem vist que l'idea que era d'ajudar en primer les empreses, de conèixer els productes i d'anar endavant. Avui siamo donc a l'Estadi Montes, que hem previst de celebrar la 12a edició de la Setmana Mundial de la Gasconya. Aquest esdeveniment que està creat en la mira de alludir de Michel Monde, los que creen causes positives gràcies a l'entreprise. Que cal saber que Podium Bretagne hi ha un actiu major de agrupament d'entrepreses, que són més de 500 a Bretanya, que treballen després de 30 anys. Hi ha força productes que són label·litzats Podium Bretagne, doncs nosaltres que avem per a mira de seguir un model que existeix ja, no pas tornar a reinventar la roda, no? Il y a causes qui fonctionnent, donc l'idée est qu'elle seguit à temps. Oui, et tout ça, ça donne une image, et nos produits adoptent cette image-là. Quan avem començat, quan avem trobat un projecte en Gasconya, que avem vist que l'idea que era d'ajudar en primer les empreses, de conèixer els productes i d'anar endavant. És a dir, que és el costat cultural que t'ajuda a anar més endavant de la teva producció. I això no es veu pas que es veu en Bretanya, l'idea de base, per exemple, dels bretons, que era d'haver mà d'obra que sigui local, per poder estructurar el carrer social, de pla. Que havem ajudat, també que havem ajudat també l'idea d'haver una producció de qualitat, mai de la mà d'obra, si vols. I això que comença a prendre realment. Per molt d'acord que havem empreses o distribució que s'interessen a nosaltres, et pensi qu'il y a où à bien en Gascogne, c'est Cette fameuse tribune néo-verte a été construite en seulement 7 mois. Dans la nostra associació també que hi ha la valorització de la langue, dels productes. Les empreses que poden estar en l'associació, que hi ha fabricants, que poden haver comerçants, també associacions culturals i també societats com Leclerc, Carrefour i tot això. Ara que hem 50 d'adherents, el treball que hi ha d'amassar de més en més d'adherents. Aquella setmana, donc, dans le cadre d'aquest esdeveniment, els membres com els partenaris són invitats a obrir els tallers, d'obrir les botigues, a eu acció, joc concurs, sur physique, mais també sur digital, et de tot ce que volen. No hi ha cap impediment, cap limitació, i a partir d'ací, l'idea és de posar el món a crear. Che s'appelle l'Ain des Pyrénées, donc, che è un'impresa che va dura pendant il Covid, que era l'idea de regrupar els productors, els paisans, que havien l'idea de canviar les cultures, així que el millor per tot. Ta canviar a essayer de deixar el carrer, que prenguen menys d'aigua, menys de pesticides, que havem habitualitat d'apunyar un paisà, d'essayer de gavidar dins del món entrar un grup de productors. I darrere això, que hi ha el costat comunicatiu de en Gasconya, que ens ajuda a ficar endavant els productes. À la début de la certificació, permet que la marca que hi ha estat habilitada a poder ballar una marca que hi ha a peu près un any. Que cal comunicar i que cal també anunciar que nei pas sunt que le label peus gascus mais també per tot el món i que la cultura local que també al carrer que es partaja també. I que és molt important crear un xalat entre les gens que és molt important. A poc a poc avem la possibilitat de poder obrir al món el fet que hi ha una llengua vernacular sur el territori que hi ha la llengua d'or, el gascú exactament. L'idea és de poder Michel Monde, que hi ha una llengua que ha utilitzat perquè hi ha un vector molt important justament per l'economia, per haver un producte o un servici, el que ha utilitzat, el que crec que la nostra
real plus value que aquest, que demuestra que es pot utilitzar caus en quilòmetre zero i notablement a un nivell immaterial com la cultura i la llengua d'or. Donc la cau utilitzar, trobo que permet de diferenciar un producte o un servici i que debu manejar. Cau saber que ho he dit tot el món, si un nostre parça gascú, tot el món que treballa al costat. L'uslandès de l'uslandès, l'ugercès de l'ugercès, l'uviernès també. En fet, això que ja so. Donc jo, que soy especialitzat en mercatica després pausa, que treballa davant anglosaxons, que me digui que hi ha carrer que no va. Hi ha carrer que existeix, com ha dit abans, amb els mosquetaris, per exemple, aquesta imatge d'Artagnan pla coixit del món sencer, i nosaltres que enamorem sur el territori infragascú, que nous permet en fait d'utiliser une marque ombrelle forte comme la des produits en Gascogne et en Gascogne. Dans ce projet de Gascogne, c'est naturel qu'on soit adhérent et on est heureux d'accueillir cette première réunion, cette première rencontre de la Gascogne. Et comme on l'a dit, il y aura certainement d'autres événements que l'on essaiera de faire au travers du rugby et des matchs ici à Boniface pour mettre en valeur la Gascogne, puisque vous savez, on est bien sûr diffusé à la télévision et on pourra mettre en valeur à chaque fois nos produits gascons. Merci.